anem a començar aquesta entrevista, que estàvem conversant i ens heu pillat així en directe. Però bé, vos el presento. Estic així amb Frank Serra. Bon dia, Frank. Oh. Ell és president de la Falla Tirant Lo Blanc de l'Alcúdia. Veritat, sí. Frank? Sí. Frank, què ens vens a contar? Com ja comencen les falles? Estan a puntet ja de començar tots els actes oficials, proclamacions, presentacions, veritat? Correcte. Nosaltres a partir d'ara ja comencem a preparar principalment la nostra presentació. Donem el pistoletazo de salida quan proclamem a les nostres falleres majors, que normalment és el primer cap de setmana d'octubre, i a partir d'ahí ja comencem a treballar en tot lo que sigui, tots els nostres actes oficials, principalment presentació i després crida. Com és això de portar una falla? Tu quant de temps estàs com a president? Jo este any és el segon any que estic com a president. Jo vaig ser vicepresident els anteriors 5 anys. Pues Paco López, que en aquell moment era el president, va decidir deixar-ho perquè necessitava un poc de desahogo i me van oferir a mi, si jo volia continuar, passar de vicepresident a president per continuar la llavor que estàvem fent, i vaig acceptar. És molta feina el que teniu que fer durant l'any? Sí, nosaltres som una falla molt petita, som sobre 85 fallers i tenim que treballar molt dur per arreplegar diners, per arreplegar subvencions i per donar-li forma a lo que és la falla. Estaves comentant-me abans de començar l'entrevista que sou l'única falla de l'Alcúdia, veritat, i que l'any passat ja estigués així per contar-nos cosetes. Sí, bueno, nosaltres el 2012 va ser l'any que crearem la falla i cremarem el monument en març del 2013. Va ser una falla que va néixer d'un grup d'amics que teníem xiquets i que estaven cansats d'anar a València a veure les falles en carros, biberons i tal, muntarem la falla en el poble i la falla se deu als xiquets. Nosaltres anem ajudant-los i anem explicant-los com n'hi ha que fer les coses perquè pronte mos donen el relevo i siguin ells els que porten endavant la falla. Quan sereu més o menys en la falla? En la falla som sobre 85 persones, dels quals 32 són xiquets. I quan parles xiquets són menors de 14 anys. Ben xiquets. Tenen en compte que quan muntaren la falla el president infantil, que era el major que n'hi havia en aquest moment de xics, tenia 3 anys i mig. Per tant, entenc jo que de la falla feu moltíssimes activitats per als xiquets i xiquetes. Sí, nosaltres tots els mesos intentem fer una quedada en el casal i pues, bueno, portem castells hinchables, portem pintacares, fem activitats perquè s'entretinguen. També col·laborem en entitats del poble, pues portem a la pilota valenciana, el grup de pilota valenciana de l'Alcúdia, a jugar una partida perquè també pues, bueno, forma part de la cultura valenciana i els xiquets pues, també deprenen coses. Ja tenim de cara a les falles 2020, i és el que t'ho comentava, que ja comença l'exercici faller per al pròxim any, perquè està molt propet, apenes ja en 4 mesos ja tenim ahí el caramelet de les falles que ens encanta. Per tant, teniu falleres majors, teniu representació per aquest any? Sí, correcte. Nosaltres, per sort, tots els anys hem tingut fallera major, no hem tingut que repetir cap any. Enguany, pues, la fallera major és Jessy i l'acompanyarà la seva filla Carla com a fallera major infantil. El president és Àlex, que repetirà enguany de president, pues, perquè al final Carla i Àlex tenen una bona sintonia i els agradava els dos disfrutar aquest moment. Encara que sigueu una falla petita, que és el que comentaves al principi, això no té res a veure. Jo crec que se viurà en la mateixa intensitat, inclús la festa que munteu allà al Cau Faller. Sí, a veure, encara que siguem petits, pues, intentem disfrutar-ho al màxim. Com comentava, durant l'any fem moltes activitats, però després la setmana fallera la vivim amb molta intensitat. Nosaltres no vivim només la setmana de falles, sinó que vivim el mes faller. El primer cap de setmana de març tirem un xupinasso a les nostres falleres majors on donem pas a començar les falles.
a partir d'ahí, tots els caps de setmanes tenim activitats per xiques, tenim moltes activitats, fins que arribem a la Setmana Fallera. I en la Setmana Fallera està pensar en gran part pels xiquets. Tots els dies tenim activitats, tant com en pilota, com han comentat abans, tant com en ninxables, visites d'escoles, concurs de pintura... Bueno, pues tenim un ventall prou gran d'activitats perquè tot el món del poble pugui vindre i disfrutar-ho, perquè no és només per als falleros. Nosaltres som una falla oberta perquè tot el món del poble pugui vindre a disfrutar-ho. Jo suposo que sereu, bueno, que tindreu moltíssima germanor entre els que estigueu allí, se coneixereu ja tots, perquè al ser una falla petita s'organitzareu d'una manera... jo crec que n'hi haurà bona organització. A veure, nosaltres al nàixer sobre un grup d'amics que veníem d'altres falles del poble, pues, clar, formarem una pinya molt gran en el seu moment, poquet a poquet, i aquesta pinya, pues, clar, ha anat creixent perquè anaven veient altres amics i altra gent que havien sigut fallers en el poble, com ens ho passàvem, com ho disfrutàvem, i anar atonint-se a eixa pinya. Nosaltres, avui per avui, quan arribem falles, sempre no parlem de la falla, sinó família, anem a fer això, família, anem a fer allò, perquè per nosaltres pues, és com si fórem una família, convivim una setmana allí com a família. I, Frank, va creixent eixa família, any rere any, veus, a lo millor se n'apunten dos, tres... A veure, nosaltres quan vam començar érem 50 persones. Som 85. Han hagut anys que hem arribat a ser 96 persones. Va fluctuant. ¿Vale? També és de veres que ara cada vegada més van entrant una sèrie de gent que és, considerem, l'eslabó perdido que tenim, ¿vale? Perquè nosaltres tenim gent des dels 3-4 anys fins als 12 i després passem des dels 30 fins als 45. I ens faltava un període de gent, vale, unes edats que és el que estan començant a conèixer la falla i a vindre. Ja s'han apuntat uns quants i cada vegada que passa pues, es va agradant més, van cridant els amics i creguem que això és el futur de la nostra falla. L'eslabó del mig, que serà el que farà que la falla creixi. I pensem que en els pròxims anys podem créixer prou. Com viviu vosaltres les falles en l'Alcúdia? Ara ja comença el nou any. Conta'ns un poc sobre si ja teniu monument, si està, vos l'estan fent o com ho viviu allí. A veure, nosaltres el monument normalment el contratem sobre setembre. Ja tenim monument, ja sabem el que anem a tindre. Estan preparant-lo, però clar, a ser una falla petita i no tindre llocs on guardar els monuments, pues sempre intentem retrasar-ho per la setmana de falles per a replegar el monument. Després tenim el monument infantil. Vale? Tenim que donar les gràcies a Rafa, que és el que és un xic del poble, que ell és d'una falla de València, que és aficionat a fer falles, i ell pues, en casa pues, li va donar forma a aquesta falla nostra infantil que presentem després al poble la setmana de falles. I la veritat que, pues, bueno, com comentàvem, ho vivim tot en molta intensitat perquè som pocs i mos ho estimem molt. Clar, també és important tindre suport d'associacions com bé tu has dit, entitats, l'Ajuntament també, com vos ajuden més o menys a mantenir el que és la falla, si vos ajuda d'alguna manera. A veure, nosaltres tenim l'Ajuntament que té la seva col·laboració i és una col·laboració important, ja no només econòmica, sinó donar-nos suport de material que realment ens fa falta i que si no està greneix haurien d'anar a llogar. No tot són els diners, sinó les facilitats i l'aport pues, a nivell de taules, de cadires, de deixar-nos un lloc, vale? Pues, totes aquestes coses que hauríem de pagar, que gràcies a l'Ajuntament no ho paguem. A part, evidentment, tenim una subvenció econòmica com a associació del poble, com a totes les associacions del poble tenen, i després pues, bueno, tenim altres subvencions doncs, de la Caixa Rural de l'Alcúdia, que la Fundació Caixa Rural també donen fan unes aportacions a totes les associacions culturals del poble i tenim aquesta subvenció. A part, doncs, bueno, estem a l'estat sensatge en València, tenim també subvencions per part de la Generalitat i de la Conselleria per poder tirar endavant la falla. Començareu en octubre, me dies, la proclamació de les falleres. Què toca ara? Quin és el següent acte?
El següent acte important és realment la presentació, l'exaltació de les nostres falleres majors. Això ho tenim previst pel dia 1 de febrer, a les 7:30 de la vesprà, a la Casa de la Cultura de l'Alcúdia. És entrada gratuïta, és obert per tot el món perquè pugui vindre i disfrutar de les nostres falles. Aquest és el segon acte, l'exaltació o proclamació de les falleres majors de la falla, però després ja comencem, no? El que es ve l'exercici faller en actes ahir forts. Després, entre la nostra presentació i falles, vale, pues tenim la germanor de altres falles, tant de Carlet com de Guadassuar, com de Benimodo, que ens convidem a les presentacions. I, no, pues a partir de l'11 de gener comencem ja a visitar a les falles que tenim la germanor, anem a les seues presentacions, ells venen a les nostres i pues tenim activitat en conjunt. Un conjunt d'activitats que feu durant tot l'any, és el que comentava abans. Me dius que sí, que... A veure, és difícil portar una falla? Contam-nos la veritat. Ara, no és que sigui difícil, el que passa és que és molta faena. És molta dedicació, perquè ja no és, com a president no tens que fer la faena, però tens que estar pendent de que tot el món que s'ha fet responsable de fer alguna cosa ho faci. I moltes vegades és més la faena d'estar, has vist això, has fet allò, has preguntat a l'altre, més que realment fer-la. Perquè jo, al final, fer faig poc, però tinc que estar davant i darrere de tots, preguntant, veient. La meva llavor és més de revisar els pressuposts, que realment tenim diners per pagar a tots, que realment podem fer les coses. Cada persona té una responsabilitat, però tot supervisat per mi. Vale? Ells me diuen, anem a fer la presentació, de quants diners disponem? De X. Ells ja saben que tenen aquests diners per muntar la millor presentació que puguem fer. Clar, perquè d'aquest pressupost, m'havies parlat que suposo que serà alguna part de subvencions i altra també de la quota que pagarà cada faller. De la quota que pagarà, de les loteries que venem i d'altres activitats que fem col·laborant tant en l'Ajuntament com en altres associacions que ens permetis arreplegar alguna cosa de diners. Vosaltres com a falla, any darrere any, jo suposo que innovareu en activitats i en coses, no? Per a que la gent s'anime un poc, per a que no sigui repetitiu, algun tipus d'activitat. A veure, nosaltres cada any hem anat creixent i hem anat més que innovant, consolidant. Passarem d'estar en una carpa feta per nosaltres on plovia i mos banyàvem, ara tindre una carpa llogat, passarem de tindre un xiringuito on no s'arrimava ningú perquè era molt xicotet i estaven tots els falleros, a tindre una jaima on tot el món se pot arrimar, a participar de les falles i tots els anys fem un ball tipus cantajuegos, a nosaltres li diem el fallajocs, que hi ha una sèrie de gent que se disfraça, que s'assaixa uns balls i s'anà a ballar perquè tota la gent que vinga del poble pugui disfrutar. Sí que intentem anar innovant, és complicat perquè al final la innovació són diners també, no és només el que podríem o creuríem que hauríem de fer, però tots els anys intentem fer alguna cosa diferent. Clar, el que a mi m'agradaria preguntar-te, que he coincidit amb el meu company que està preguntant-me també que té interès, a veure, sou una falla, sou 85 persones, però realment quan són falles, i feu alguna festa de dins, allà amb disco mòbil o amb orquestra, el que es pugueu permetre, esteu oberts per a que tota la gent pugui anar i també un poc ballar amb vosaltres, gaudir, consumir, perquè també aquests diners a vosaltres vos beneficiaran. Correcte. Nosaltres, com bé comentava, som una falla oberta. Tenim en compte que nosaltres som 85, però tots els dies de falles, per sopar, votem de les 100 persones. 100, 120, tots els dies. De gent de fora de la falla que venen a col·laborar, que venen a sopar allí i que després, si fiquem una disco mòbil, un karaoke o portem una orquesteta, se queden a disfrutar de la festa. Són gent que han començat per vindre a disfrutar de les falles i molts d'ells han acabat seguint fallers. Nosaltres no som una falla que tanquem les portes a ningú perquè sabem que si uno ve i ho disfruta, més pront o més tard serà faller. I sobretot si porta xiquets, perquè al final els xiquets són els que arrastren
els pares a formar part de la falla. Fran, com creus que viuran aquest any les falles Jessi i Carla? Bueno, jo crec que Jessi i Carla enguany ho van a disfrutar molt. Són dos peces prou importants dins de la falla. Són dos falleres. Carla tenia 3 anys quan va començar a ser fallera i Jessi i Cristóbal, que són els pares, pues estan en la falla des del segon any. Són gent que porta vivint-ho, són gent que damunt són junta de la falla i són gent que sempre està arrimant el muscle perquè la falla tiri endavant. Entonces, van a disfrutar-ho al 100%. A part, són gent volguda dins de la falla, que això també fa que els fallers facin més coses perquè elles estiguin més a gust. Jo penso que aquestes falles van a ser un èxit com han sigut totes fins ara. Jo entenc que ho viuran amb molt de sentiment, amb molta emoció. Tu t'has emocionat en algun moment seguint president o vicepresident? Seguint vicepresident m'he emocionat i seguint president me continuo emocionant. Perquè no n'hi ha dos falles iguals, no n'hi ha dos actes iguals i el poder haver format part de la iniciativa esta de crear la falla i d'ara com a president intentar portar-ho a bon terme, pues, cada cosa que fem m'emociona. Quin balanç fas de les falles passades, des d'aquest any, 2019? Les falles del 2019 no és que el faig jo només, sinó que en companyia de tota la gent, el bo que tenim, cada any, tot el món, quan acaben falles, venen i me diuen: Frank, enguany ha sigut el millor. Frank, enguany ha sigut el millor. El balanç el té que dir les persones. Si la gent de la falla està a gust i cada any creu que ens superem, és perquè el balanç és bo. I tots els anys que han passat, des del primer dia que creen la falla fins a aquest any que han passat, tots els anys, quan hem acabat, han parlat amb la gent i han dit: un èxit. Enguany, millor que l'any passat. Enguany, millor. I portem 7 anys seguint el millor. Este que ens queda... Aneu superant-se any darrere any. Este que ens queda no té que ser menys. Té que ser millor. Ahir a l'Alcúdia feu alguna activitat especial que no feu, com per exemple no se faci en altre poble, per exemple algun concurs d'algo, o aneu se manteniu en la línia habitual? A veure, no sé, perquè tampoc ens parem a mirar a tres falles, sempre hem tingut una línia de lo que han cregut millor pel poble, pa nosaltres, ¿vale? Nosaltres, com te comentava, portem ja 2 anys fent un concurs de pintura que el guanyador és el que fiquem al llibret, a la portada del llibre de falles. I ho fem entre les escoles. Vale, entonces, tampoc... Alguna excursió així en conjunta per anar a València, a la Mascletà? Sí, bueno, això tots els anys ho fem. Tots els anys quedem tota la gent de la falla que vol, anem a València... Veixem una Mascletà, passem el dia per allí i tornem. O sigui, que són una falla xicoteta, però que són ben actius. Sí, sí, sí. Res d'apagar-se ni res, a gaudir de la festa. És una falla molt activa, ja et dic, una vegada al mes fem una festa i n'hi ha, si de 85 podem ser 60 que participen en la festa. I tots els actes que fem, no només de festes, sinó de col·laboració en altres associacions, tots venen també. Entonces, són gent involucrada, implicada perquè les falles tiren endavant. No és només una falla per anar de juerga i ja està. Doncs moltíssimes gràcies, Frank. Esperem que les falles les visqueu encara millor que les dels altres anys. I bé, enhorabona a Jessi, a Carla i al president infantil que enguany repeteix. I res, moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres.